we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is... Hola a totes i a tots! En el vídeo d'avui us ensenyarem què mengem durant el dia. Aquí als Estats Units la gent fa normalment un esmorzar bastant complet. A l'hora de dinar, cap allà a 11:45, a les 12, normalment la gent dina i és algo bastant lleuger, tipus un entrepà o una amanida, i llavors allà a les 6 o així és quan es sopa. Llavors a l'hora de sopar sí que fan un sopar una mica més gran, el que nosaltres faríem de dinar, com amb un primer plat, segon plat i postres i tota la pesca, però després no van a dormir just després, encara s'esperen unes hores i van a dormir més o menys a la mateixa hora que anem a dormir nosaltres. El que passa és que abans d'anar a dormir sí que mengen una altra vegada, tipus un iogurt o fruits secs o el que sigui, com nosaltres seria el nostre berenar quasi. Jo quan vaig venir aquí a viure als Estats Units, al principi vivíem una família i després de dinar a les 6 doncs es netejava la cuina i ja estàvem, i jo me n'anava a la meva habitació i feia les meves coses, o sortia o el que sigui, però després a les 9 del vespre o a les 10, quan anava a dormir, moria de gana. I un dia vaig sortir al lavabo o alguna cosa així, em vaig trobar que la família amb la que estaven menjant, mirant la tele, menjant crispetes o menjant, no sé què, estaven menjant algun snack, alguna cosa. I llavors se'm va encendre la bombeta, vaig dir, ells tornen a menjar, jo anava al llit amb dejú, morint-me de gana. Però no, es pot menjar una altra vegada, de fet pots menjar quan tu vulguis. Nosaltres fem una mica un mix, perquè dinem una mica a la catalana, perquè l'Arlo ara està fent la migdiada, després d'esmorzar juguem, després fa la migdiada i es lleva allà a 2:45 i és quan dinem nosaltres. Vull dir que nosaltres de moment encara aquí a casa nostra és una casa catalana. I llavors a l'hora de sopar sí que sopem una mica més d'hora per l'Arlo, que sopem a 6:45, i llavors el posem a dormir. Si l'Àlex i jo volem cuinar alguna cosa més especial, sopem amb l'Arlo de fals, és un sopar de mentida, per menjar amb ell, i després quan el posem a dormir acabem de cuinar lo nostre i ens ho mengem més tard. La vida és així quan ets pare i mare, has de fer coses de mentida. Els matins comencem amb un suc verd, que n'hi diu l'Arlo. L'Àlex és l'única persona de la casa que pren cafè com un adult normal. A mi em van detectar que tenia el ferro baix en aquest embaràs i m'he dedicat a beure batuts de color verd amb ferro i vitamina C, perquè la cafeïna inhibeix l'absorció de ferro i el calci també. I a l'Arlo de fet li agrada molt beure aquest suc i ens el partim cada matí abans de començar a fer l'esmorzar. Bé, per dinar m'he preparat aquesta amanida superglamurosa de sobres. És normalment el que fem a l'hora de dinar. Fem servir sobres del sopar, coses que tenim a la nevera, les posem en una amanida o les posem en una sopa o fem un entrepà.
I a l'Arlo li agrada, a mi també, és fàcil i ràpid. L'Arlo està obsessionat amb les dents de lleó, amb les flors, que en anglès es diuen dandelion, i bufa totes les flors que es troba pensant-se que totes sortiran volant. I això és el que passa quan et gires a arrencar 4 fulles d'alfàbrega i tens un nen d'1 any i mig. Per sopar hem fet pasta al pesto, que és super fàcil de fer, i nosaltres fem servir l'alfàbrega que tenim al balcó, i en comptes de fer-la amb pinyons, la fem amb anous, perquè és molt més barat. I la veritat és que surt super bona, i us deixaré la recepta a sota per si la voleu fer a casa, és molt fàcil de fer. I acabem aquest sopar amb un superat de Sant Martí, que és perfecte per tancar el vídeo, i espero que us hagi agradat. I si us ha agradat podeu fer clic al m'agrada i també podeu subscriure-vos al canal perquè us avisi dels propers vídeos. Moltes gràcies!